què tal? Bé, ja estem aquí, ja ha arribat l'últim tram de la temporada. I res, ara sí que s'han d'ensenyar els matxos i ficar-los sobre la taula. Som qui som, hem arribat aquí fins on hem arribat gràcies a tots nosaltres. No és mèrit d'una sola persona, ni de 3 ni de 4, sinó de tota aquesta colla que som i ara ens hem de menjar tot. Ha arribat l'últim tram i aquí arriben unes diades superimportants que hi hem de ser tots, han de portar tots els amics, tots els familiars que els agraden els castells, que estimen els nens al Vendrell, i s'han d'omplir totes les places i hem d'anar a menjar-nos tot i ensenyar qui som. Res, només dir-vos que ningú és imprescindible i tots són necessaris. Jo des d'aquí molta força, vindré a veure's quan pugui i molta força, nens, que som una colla que si volem no ens para ni Déu. Vale, adiós, una força.